Els treballadors d'ambulàncies mantenen la vaga indefinida. Els sindicats consideren difícil arribar a un acord amb la patronal del transport sanitari. Avui a hora baixa han fet sentir les seves reivindicacions pels principals carrers de Palma en crits i renau. A més, denuncien que la vaga surt cara a la sanitat pública, ja que s'han contractat empreses privades amb treballadors aturats per cobrir diferents franges horàries. Una cinquantena de conductors d'ambulàncies de tot Mallorca s'han concentrat a l'hipòdrom de Son Pardo. Alguns treballadors en vaga que s'han negat a fer hores extres han assegurat que han rebut amenaces. Han dicho que si abandonaba la guardia, sin esperar a que mi empresa me llamara, y si yo me iba de la guardia, mi horario que me correspondía para descansar, que lo pondrían a disposición de un juzgado como amenaza o coacción. Nos han llamado incluso algunos llorando, diciendo que les estaban obligando a firmar la obligación de trabajar por encima de su jornada 12 horas, y la verdad es que se han vivido pues, situaciones muy, muy duras. Els conductors d'ambulàncies han sortit en caravana pels principals carrers de Palma, entre l'expectació dels vianants per reivindicar els seus drets laborals. La primera aturada ha estat Ipsalud. A aquesta hora baixa, la vaga s'ha notat en els serveis d'emergències. La llegada de un servicio a través del helicóptero, del 061, pues ha tenido unas demoras muy importantes. Normalmente son servicios protocolizados que requieren de una ambulancia que espera en el lugar. Calvià se ha quedado sin ambulancia, sin UBI, la única UBI que tiene todo Calvià, porque la han derivado a Manacor, porque Manacor se había quedado sin UBI. Hi ha hagut ambulàncies privades que han cobert part dels serveis mínims d'urgències que quedaven descoberts en negar-se alguns conductors a fer hores extres. El sindicat consideren que suposa un sobrecost per a la sanitat pública. La vaga es pot allargar en el temps, atès que la darrera proposta de la patronal va ser, segons els sindicats, retallar drets econòmics, socials i organitzatius ja assolits amb el darrer conveni. Segons l'IBE Salut, les urgències i el transport de determinats malalts estan cobertes al 100%. Els més afectats són 450 pacients de rehabilitació, un servei que no entrava en serveis mínims, però que l'empresa ha obligat a fer, segons els sindicats. En un principi, els empleats s'han amenaçat de no recollir els malalts traslladats a primera hora del dematí. Por lo menos que no lo hubiesen dicho para... que llamar a mi marido para que venga, lo que sea. Jo dic, si no ve, bé, si ve també m'aniré. O si m'hagués dit, no m'acerqués, jo no m'hagués anat. Jo estic molt en fora, carinyo. Que sí, vendrà, a veuràs.